Crec que tots som coneixedors que hi ha pàgines web, tenim la nostra pàgina de l'Ajuntament, totes les xarxes socials, la pàgina de Protecció Civil, del CECAT. Hi ha un qüestionari que hi ha moltes preguntes i respostes. Jo ara no entraré al detall a les preguntes i respostes, crec que tots podem anar i mirar-les una per una i si no doncs podem trucar i sortir de dubtes, però crec que la recomanació més important és quedar-se a casa. Tot i que a mi el llistat aquest de preguntes i respostes em permeti fer qualsevol actuació a via pública, si la puc evitar, la evitaré. Aquesta és la recomanació principal. Si no és necessari sortir, no surtis. Estem veient, les xarxes van plenes de memes i de comentaris de tema de gossos. Doncs sí que és cert. Ara estem veient més gossos passejant pel carrer que mai. Doncs hem de ser una mica conscients i intentar evitar-ho. No podem anar a comprar 3 vegades al dia. Anem una vegada cada X dies, fem una compra gran i intentem no sortir. Per molt que les normes ens permetin sortir a comprar i no tingui cap problema legal per anar a comprar, doncs si puc evitar-ho, intentem evitar-ho. Ens quedem a casa i si hem de sortir a comprar una vegada cada 4 dies, sortim a comprar una vegada cada 4 dies. I algú si ha de sortir 3 vegades al dia, doncs que no surti 6. Aquesta és la recomanació principal. Ja no entrem en preguntes i respostes, sinó en la conscienciació pròpia de que el que hem de fer, el que millor farà la nostra societat és no sortir al carrer. Aquesta seria la nostra recomanació principal.